Bona nit. Reunió al voltant de les obres del quart cinturó. Generalitat, ajuntaments i també agents econòmics i socials han demanat acabar aquest projecte, una obra que tots plegats consideren vital pel futur de la nostra comarca. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament proposarà al ple de novembre una congelació de les tarifes dels bitllets d'autobús per al 2014. En canvi, els preus del taxi s'incrementaran una mitjana de l'1,5%. El Teatre Principal ha acollit l'acte de graduació de 350 estudiants de l'ETCEIAT del curs 2012-2013. L'acte també ha servit per lliurar distincions als representants dels graduats de fa 25 i 50 anys. El 29 de novembre arrenca la campanya de Nadal de Terrassa Centre, amb activitats que s'allargaran fins al 5 de gener. Una de les novetats és el sorteig de 10 nits dobles d'hotel entre els clients. Mantenir-se en zona de play-off i, per què no, reduir la distància amb els tres primers classificats. Aquest és l'objectiu del Terrassa Futbol Club aquest diumenge, davant la visita del Sant Boià a l'Olímpic. Miqui Carrillo compta amb 5 baixes per rebre a un dels equips més en forma de la Lliga. Repassarem l'última hora d'aquest partit al bloc d'esports. També coneixerem les reaccions al projecte de l'aparcament que s'ha de construir dins les instal·lacions del Club Natació Terrassa. El Club Agarenc també és notícia aquest divendres, ja que el seu nedador, Albert Puig, ha estat convocat per disputar l'Europeu de piscina curta amb la selecció espanyola absoluta. Donar tot plegat un nou impuls que sigui definitiu per al quart cinturó. Aquest és l'objectiu de tots els agents i les institucions interessades en aquest projecte. Avui, Generalitat, ajuntaments i també entitats econòmiques i socials s'han demanat a Madrid que reprenguin les obres. Consens per reclamar davant el Ministeri de Foment la represa de les obres de la B40. La Generalitat, els ajuntaments de Terrassa i Sabadell i agents econòmics i socials han acordat exigir a Madrid que impulsi la tramitació del tram Terrassa-Sabadell i que reprengui l'execució de les obres actualment aturades entre Olesa i Viladecavalls. El govern de la Generalitat i els representants locals consideren prioritari el tram Terrassa-Sabadell fins a la carretera B124. Cap a Castellar del Vallès, per tal de millorar la mobilitat tant interna com externa, descongestionar la xarxa viària i no castigar la competitivitat de les empreses. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, assegura que la ministra de Foment s'ha compromès a iniciar els tràmits administratius i ambientals durant aquest 2014. Bé, la ministra s'ha compromès, efectivament, que en el curs del 2014 es tornin a engegar els treballs per fer possible estudi informatiu, redacció de projectes i declaracions d'impacte ambiental. Aquest és un compromís que ja tenim en aquests moments. Recordem que el procés d'avaluació ambiental va expirar el 2012 i ara s'ha d'iniciar de nou. Es calcula que tots els tràmits, inclòs el projecte constructiu, han de durar uns 3 anys. Així, les obres del tram Terrassa-Sabadell haurien d'iniciar-se com a màxim el 2017. Entre l'estudi caducat i el nou hi haurà algunes diferències. En el cas de Terrassa, el nou traçat serà més exigent amb la preservació d'espais naturals i camins històrics. Enllaça amb Matadepera i reconfigura els enllaços amb l'Avinguda del Vallès i la franja nord de la ciutat. Vam demanar aquest enllaç específic cap a Matadepera perquè fes un desenclavament d'aquest municipi. Matadepera és un municipi important de la nostra comarca i per tant també era prioritari que estigués ben connectat amb tota la xarxa viària d'alta capacitat. Ballart també ha recordat que el tram Viladecavalls-Olesa s'ha d'acabar per connectar el Vallès Occidental amb el Baix Llobregat abans del 2016. L'alcalde agraeix la voluntat del conseller de tenir en compte el territori en la planificació d'aquesta obra. Doncs els orígens d'aquest projecte cal buscar-los als anys 60. Des de llavors sempre ha tingut partidaris i també molts detractors. Fem ara un repàs a la història d'una infraestructura sempre envoltada d'una certa polèmica. El projecte del quart cinturó es va començar a gestar als anys 60, amb la idea de connectar Vilafranca del Penedès i Mataró, passant per Martorell, Terrassa, Sabadell i Granollers. Des d'un principi, el projecte va rebre molta oposició per part dels grups ecologistes i alguns partits polítics,
amb una forta campanya, sobretot als anys 90, per denunciar l'impacte ambiental de l'infraestructura. Redefinit als anys 90, el projecte es va definir en 4 trams. El comprès entre Mataró i Granollers, la C-60, està en servei des del 2005, tot i que avui no és considerat estrictament quart cinturó. Dels altres, el que generava més consens era el comprès entre Abrera i Terrassa. El 29 de juny del 2010 s'inauguraven els subtrams Viladecavalls-Terrassa i Abrera-Olesa. Les obres entre Olesa i Viladecavalls, molt complexes per la perforació d'un túnel de 600 metres, es van aturar per la fallida de l'empresa constructora primer i per manca de finançament després. I a l'altre costat, el tros que ha generat més oposició per l'impacte ambiental i paisatgístic és el comprès entre Terrassa i Granollers. De fet, el Ministeri de Medi Ambient arxivava el gener d'enguany l'expedient d'avaluació ambiental d'aquest tram perquè havia caducat. Finalment, l'extensió cap al Penedès no té traçat definit i es considera el tram menys urgent perquè ja hi ha l'autopista AP7. En tots aquests anys, la infraestructura ha rebut diversos noms: Quart Cinturó, Ronda del Vallès, Autovia Orbital i B40. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa proposarà congelar les tarifes d'autobús per l'any vinent. La proposta es debatrà al ple municipal d'aquest mes de novembre. En canvi, el preu del taxi a la ciutat pujarà una mitjana de l'1,5% al 2014. L'Ajuntament proposarà al ple municipal de novembre una congelació de les tarifes dels bitllets d'autobús per al 2014. Això vol dir que es mantindran els preus actuals, 1,45 euros per al bitllet senzill i 18 euros per la T25. El preu de la T blanca, que entrarà en funcionament el mes que ve, oscil·larà entre els 5 i els 20 euros, depenent del nivell de renda de l'usuari. La T blanca és la nova targeta d'autobús que unificarà el carnet Bus 65, la T social i la T social reduïda. La congelació de preus l'ha proposat la Comissió de Planificació Urbanística. El motiu principal és que les tarifes actuals només han estat vigents 6 mesos, des del passat mes de juny, ja que es van aprovar durant el ple municipal del mes de febrer. El tema del T blanca senzill, o sigui, s'implementa ara a final d'any i ja vam aprovar uns preus doncs, que són els que ara la gent pagarà. Per tant, no enteníem que s'haguessin de tornar a incrementar. I el bitllet senzill i la T25 ja van tenir uns increments importants en aquest 2013, per tant, hem considerat que amb els pocs mesos de vigor que han estat i l'increment important que hi havien tingut el 2013, doncs, que proposarem al ple doncs, que es congelin. D'altra banda, el servei de taxi pujarà l'any que ve el mateix que les altres tarifes, una mitjana de l'1,5%. Es congelen els suplements excepte el de recollida a domicili. Al ple de novembre també es proposarà l'adhesió de Terrassa a la nova xarxa de ciutats per l'accessibilitat, que agruparà municipis d'arreu de l'Estat. D'altra banda, Joan Coscubiela ha passat aquest dijous per Terrassa. El diputat d'Iniciativa per Catalunya Verds s'ha ofert una xerrada en defensa d'unes pensions justes i dignes. I per això ha fet una crida a mobilitzar-se per tal d'aconseguir-ho. En el marc de la campanya Pensions i Mentides d'Iniciativa per Catalunya Verds, el diputat del Congrés del grup, Joan Coscubiela, ha reunit aquest dijous més de 150 persones al Centre Cívic President Macià. Els ecosocialistes impulsen una gran mobilització dissabte a tot l'Estat i diumenge a Catalunya en contra dels pressupostos i en defensa del sistema públic de pensions. Iniciativa aposta per les polítiques d'ocupació, un millor repartiment del treball, l'augment del salari mínim i un sistema fiscal més just i progressiu, entre d'altres mesures, per fomentar un sistema de pensió just, digne i sostenible. L'única manera d'evitar això és la mobilització, perquè si ara no podem evitar-ho, carregar forces per anar al Constitucional i, si cal, quan el Partit Popular perdi la majoria absoluta, que espero que sigui aviat, tirar cap enrere aquesta llei. És l'única possibilitat que tenim, la de lluitar per uns drets que ens ha costat molt conquerir, que és el d'unes pensions públiques dignes. Les hem de defensar amb totes les nostres forces i la mobilització és important. Iniciativa considera que els últims dos anys de majoria absoluta del PP han comportat un retrocés en drets socials. Coscubiela alerta d'una enganyosa rebaixa d'impostos en aquesta segona part de legislatura, en detriment de la qualitat dels serveis públics, ja molt deteriorats per les polítiques conservadores. Que pugin els que no paguen, que persegueixin els defraudadors. I nova promoció a l'Escola Tècnica d'Enginyers Industrials i Aeronàutics. Aquest dijous, 350 estudiants han celebrat la seva graduació. L'entrega de diplomes s'ha fet al Teatre Principal. El Teatre Principal ha acollit aquest dijous l'acte de graduació de 350 estudiants de l'ETSEIAT, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica del curs 2012-2013. L'acte també ha servit per lliurar distincions als representants dels graduats de fa 25 i 50 anys.
Els enginyers i enginyeres han obtingut el graduat de 6 titulacions diferents, que pertanyen a la branca industrial i aeronàutica. La vostra professió és essencial en molts sectors de l'economia real. I pensem que no és casual que un lloc clau del mapa de l'economia real de Catalunya i d'Espanya sigui justament Terrassa, on es troba l'escola en el marc d'un potent campus universitari i d'una forta presència de l'UPC. Una escola no té sentit si no forma graduats, si no torna a la societat aquelles persones que fa 5 o 6 o 7 anys la societat els hi va confiar perquè entriessin uns ciutadans i uns enginyers de profit. A les aules de l'Atzellat es formen actualment prop de 2.500 estudiants. Aquesta escola és l'única de Catalunya que imparteix l'enginyeria aeronàutica. I la Cambra de la Propietat de Terrassa és contrària a la nova ordenança sobre la plusvàlua. L'entitat ha presentat una reclamació contra l'acord del ple que va aprovar aquesta proposta, considerant que alguns ciutadans no haurien de pagar la taxa. És el cas, diuen, de les transmissions efectuades sobre immobles adquirits a partir de l'any 2007, aquest inclòs, o també els afectats per les execucions hipotecàries. A més, l'entitat és contrària també per rebaixar les bonificacions del 95% en habitatge habitual fins al 20%. Per tot plegat, des de la Cambra de la Propietat de Terrassa reclamen que es modifiqui aquesta ordenança municipal. Terrassa Centre ha presentat la campanya de Nadal. Del 29 de novembre i fins al 5 de gener, els comerciants han preparat un ampli ventall d'activitats. Entre elles, el sorteig de nits d'hotel o tíquets d'aparcament gratuït al centre de la ciutat. El divendres dia 29 i fins al 5 de gener arrenca la campanya de Nadal del comerç Terrassa Centre amb activitats diàries, sobretot per a un públic familiar. Si l'any passat una ovella era la imatge de la campanya, aquest any un pollastre anima a comprar al centre. La principal novetat d'aquest any és el sorteig de 10 nits dobles d'hotel amb sopar, esmorzar i spa inclosos a l'hotel Don Càndido i a l'hotel Hilton del Club de Golf El Prat. L'altra novetat és que els comerços repartiran hores d'estacionament gratuïtes en els 3 aparcaments del centre. Del dia 6, que és el primer dia d'obertura, és el divendres, que és el primer dia festiu d'obertura, fins al dia 5 de gener, tots aquells que tinguin el cotxe aparcat se'n van al carrer Major, allà hi ha una persona que els atendrà i ensenyant el tiquet conforme tenen el cotxe aparcat i 2 tiquets de compra, els hi donaran un vale d'un euro per aparcament. En el cas que presentin 4 tiquets de compra, els donaran 2 euros d'aparcament. Aquest any el social dedicarà als comerciants una sessió especial de quinto amb el repartiment de tot tipus de regals. El tradicional trenet torna a partir del dia 29 i fins al 20 de desembre amb servei matinal i gratuït per a escoles i associacions i a 1 euro per persona totes les tardes. La campanya del comerç manté els jocs, la cercavila, el cagatió i els pastorets del social. També la cantada de Nadales i el patxa xiu-xiu com a activitats de tota la ciutat. Els 300 comerços associats repartiran uns 150.000 vals per participar en els sortejos i les diferents activitats. També es donaran 30.000 programes amb tots els actes, itineraris i plànols que en faciliten la localització. Doncs no deixem encara el sector comercial. I és que l'ESCODI, amb seu a Terrassa, ofereix una activitat als alumnes dels centres de secundària. Es tracta de fer una passejada per una zona comercial. D'aquesta forma, els estudiants poden entrar en contacte directe amb el món del comerç. Alumnes de l'Institut Cavall Bernat han fet aquest dijous un tour retail pel centre de Terrassa. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, ofereix als centres de secundària de la ciutat la possibilitat de fer aquesta activitat amb el professor de Psicologia del Consumidor del graduat en Direcció de Comerç, Albert Vinyals. Un tour retail és una passejada per una zona comercial per observar els aparadors i entendre millor com els consumidors reaccionen davant dels aparadors i com els comerciants els preparen per cridar l'atenció als vianants. En concret, 50 alumnes del cicle formatiu de grau superior de comerç i màrqueting de l'Institut Cavall Bernat de Terrassa han fet aquesta activitat didàctica i pràctica. Actualment, més de la meitat dels alumnes de primer de la carrera universitària de comerç que imparteix ESCODI a Terrassa provenen del cicle formatiu de comerç i màrqueting. Són alumnes que, un cop han cursat aquesta proposta formativa d'ensenyament secundari, s'engresquen a prosseguir els estudis a la universitat.
Més coses. L'encaix de la població immigrada a Catalunya s'ha fet sense grans daltabaixos. Així ho indica el primer informe sobre la integració de les persones no vingudes al nostre país. Un treball que també apunta altres dades rellevants. L'estudi fa una radiografia de l'evolució en l'arribada de la població immigrant els últims 10 anys a Catalunya amb una xifra que supera el milió de persones i que ha portat la població fins als 7 milions i mig de persones. De les conclusions es destaca que, tot i aquestes circumstàncies excepcionals, l'encaix d'aquesta nova immigració s'ha produït sense grans daltabaixos i la cohesió social s'ha mantingut. Tot i això, l'índex d'atur dels estrangers dobla el dels autòctons i els seus sous són inferiors, dos dels aspectes que cal millorar. La integració sectorial més global d'aquestes polítiques d'immigració, efectivament, i avançar també amb aquells que són clarament factors claus per l'èxit d'aquesta integració: la llengua, el treball i les xarxes socials enteses tal com les ha definit fa un moment el senyor Bruguer. L'informe critica que el Centre d'Estudis d'Opinió que elabora el govern no tingui en compte l'opinió dels immigrants a les seves enquestes i potser per això ha aprofitat per fer una enquesta sobre un dels temes de més actualitat, la independència de Catalunya. En cas d'una consulta, el 31% dels estrangers votaria a favor, un 30% en contra i un 30% s'abstindria. Tot i això, gairebé la meitat volen que Catalunya continuï sent una comunitat autònoma. Els expliquem ara que avui s'ha celebrat la jornada L'arbitratge de consum, una nova dimensió, una nova perspectiva. Una iniciativa organitzada pel Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa i també per la Diputació de Barcelona. La sessió s'ha fet al quadrant Punt Zero i ha estat inaugurada pel regidor José Manuel Jiménez Cárdenas. La sessió ha comptat també amb la participació del director de l'Agència Catalana de Consum, Alfons Conesa, i del diputat de Consum de la Diputació de Barcelona, Josep Oliva. I com educar les nostres emocions? Aquesta és la pregunta que ha intentat respondre l'associació Avant. Amb aquest objectiu, l'entitat ha organitzat una conferència a Terrassa, una xerrada a càrrec de la psicòloga Amanda López. Durant l'acte s'ha parlat de l'origen de les emocions, els diferents tipus i de com poden afectar a la salut quan es descontrolen. També sobre com gestionar-les i, sobretot, quins hàbits i estils són els més saludables. Per posar-ho en pràctica, el proper dijous hi haurà també un taller de relaxació al Centre Cívic Avalí Estranger. I com cada divendres, temps ara també per fer un repàs al més destacat que ens depara l'agenda esportiva del cap de setmana. Com sempre, ho fem amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que tenim una mica de natació, també tenim natació Terrassa, en aquest cas pel tema aparcament, del que parlem des del passat dimecres i que sembla que es va repetint al llarg de la setmana. Un serial, això. Sí, amb accions i reaccions i puntualitzacions per part d'uns i d'uns altres, però com és habitual els divendres, comencem amb la prèvia del Terrassa, aquest Terrassa que esperem que recuperi la senda dels bons resultats. Sí, almenys està en zona de play-off i evidentment que tot passa per guanyar si vol mantenir-se en aquesta zona noble de la taula classificatòria. I és que el Terrassa ha de guanyar el Sant Boià si vol continuar a la zona de play-off d'ascens. El seu rival, però, és un dels equips més en forma de la Lliga, amb 4 victòries i 2 empats en els últims 6 partits. Per aquest enfrontament, Miqui Garrillo tindrà 5 baixes, les últimes les dels sancionats Mario Vittorio i Pere Sagarra. El Terrassa Futbol Club té aquest diumenge l'oportunitat de sobreposar-se a l'última derrota a Cornellà. El Sant Boià ha de pagar els plats trencats, amb l'objectiu de sumar de 3 en 3 a l'Olímpic i mantenir-se a la zona de play-off d'ascens. En una jornada on hi haurà un enfrontament directe entre Muntanyesa i Ascó, tercer i segon respectivament a la classificació, els de Miqui Carrillo han de treure petroli per posar pressió als equips que els precedeixen. En l'entrenament d'aquest dijous, contrast de sensacions, confiança en la victòria, però també màxim respecte pel rival. Després d'una derrota fora de casa, el que hem de fer és guanyar diumenge. No? Tenim un rival que en principi a mes d'agost o mes de juliol era un favorit per fer el play-off. Va començar molt malament el 8 jornades, un punt, que això penalitza, però ara porta 6 setmanes amb 4 victòries, 2 empats i té una, bueno, ha fet 3 fitxatges de molt nivell durant la plantilla, serà un partit molt, molt complicat, però bueno, estem conscienciats que a casa no se poden escapar punts i hem de guanyar diumenge com sigui, no? Perquè es mantindria a dalt i és un partit molt, molt important.
I és que el Sant Boià, que ara mateix ocupa la 15a posició, és un dels equips més en forma de la Lliga, conjuntament amb el líder, l'Europa, amb l'arribada d'homes importants com Manga i Miqui Massana. Per aquest partit, Carrillo té 5 baixes. A la davantera, els lesionats Pedro García, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado. A la defensa, els sancionats Mario Vittorio i Pere Sagarra, llocs que ocuparan Sergi Pérez i, probablement, Àlex Alba. Carles Montoro s'ha entrenat al marge per molèsties, però estarà a l'11 titular. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per David García Rossell. El Terrassa ha decretat aquest partit com a jornada econòmica, per la qual cosa els socis hauran de pagar 5 euros. Per la seva banda, el Sant Cristóbal juga a casa davant un dels primers classificats, el Peralada. Els parroquials, amb molt necessitats de punts, comptaran per aquest partit amb el seu últim fitxatge, el davanter Manolo Morillo, de 20 anys, procedent del Can Rull de la tercera catalana. Més coses. Tal com avançàvem ahir, es farà un nou aparcament al Club Natació Terrassa. Avui hem volgut conèixer les reaccions de les parts implicades. Un pàrquing necessari que podria estar operatiu a principis de l'any vinent. Hi ha una problemàtica d'aparcament a la zona olímpica i s'ha de solucionar, però seguint els passos pertinents, i tot sota la supervisió de la comissió que integren Ajuntament i Club Natació Terrassa. Amb aquest missatge de normalitat, el regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha volgut aclarir les informacions que han sortit sobre el nou pàrquing dins de les instal·lacions del Club Agarenc. Primer s'ha d'aprovar el projecte executiu de l'obra i validar-lo tècnicament, tot i que reconeix que els treballs podrien començar a principis de 2014. Jo crec que primer s'ha de donar la validesa tècnica a un projecte que encara no s'ha presentat. Tot i que, evidentment, jo crec que el Natació, que està molt preocupat, perquè és veritat que aquest tema li preocupa i li afecta, doncs, evidentment, vol agilitzar-ho al màxim. I nosaltres, aquesta comissió, precisament, que es va generar l'altre dia, té l'encàrrec de fer una valoració i de que els temes s'agilitzin. Des de la Natació s'ha aclarit que les obres no afectaran les seccions esportives i que el nou pàrquing serà molt beneficiós per als socis. Si no repercutirà el tennis, no repercutirà el pàdel, no repercutirà el patinatge, i l'única cosa que hem de veure és després com el soci en general es pot beneficiar, doncs, i aquí és on estem fent l'estudi, doncs, potser amb una primera hora gratuïta o amb un cost molt, molt, molt baix. Tant la Natació com l'Ajuntament coincideixen que aquesta mesura és provisional. L'objectiu, quan el context econòmic sigui un altre, és recuperar el projecte de construcció d'un aparcament subterrani. Aquest és un tema que estarà present i que, evidentment, quan es pugui, quan econòmicament, això jo penso que s'ha d'abordar com una prioritat de la ciutat. Mentrestant, totes aquestes mesures, evidentment, seran unes mesures, en certa manera, pal·liatives que milloraran, que és la seva pretensió, perquè difícilment podran solucionar. Jo crec que en el seu moment es va fallar no fent un pàrquing subterrani, en un moment que es podia haver fet, que nosaltres ja, en aquell moment, ja estàvem alertant d'aquesta problemàtica i que esperem i desitgem que en el futur, doncs, puguem fer alguna cosa que, per un cantó, recuperem aquest espai que avui destinarem a cotxes, però que el dia de demà volem tornar-lo a destinar a esport. Mentre no se solucioni el dèficit de places d'aparcament, Natació i Ajuntament insisteixen que la ciutadania utilitzi el transport públic i la bicicleta per minimitzar aquesta problemàtica. No deixem el Club Natació Terrassa. Albert Puig ha estat convocat per participar amb la selecció espanyola absoluta en el Campionat d'Europa en piscina de 25 metres, que se celebrarà a Herning, Dinamarca, del 12 al 15 de desembre. El nadador de natació, doncs, entra en una llista on hi ha l'elit de la natació espanyola, com Mireia Belmonte, Melanie Costa o Jessica Vall, entre d'altres. També l'entrenador agarenc Eduard Vera forma part de l'expedició com a membre del cos tècnic. Puig disputarà 4 proves, la seva gran especialitat, els 200 metres estils, els 400 estils, els 200 papallona i els 200 metres lliures. L'objectiu de l'agarenc no és un altre que millorar les marques de fa un any, quan va disputar l'europeu a Chartres, a França. Sí, estic molt content. La convocatòria, després del campionat del món, va haver-hi un parón. Hem vingut amb moltes ganes d'enfrontar aquesta temporada. Ha sortit la convocatòria, hem estat preparant aquesta competició i a veure com surt. L'elit és molt gran,
i més acaben de vindre els campionats del món, la gent està forta, hi ha hagut ara la Copa del Món, que molts europeus han estat allà, i bueno, és difícil, però jo intentaré arribar a les finals, que l'any passat em vaig quedar a les portes. Doncs molta sort per l'Albert Puig per aquesta competició que d'aquí 3 setmanes es disputa a Dinamarca. Diu que està una mica lesionat de l'espatlla, però tenim una mica, una mica. Però segurament que ens doblaria, ens triplicaria el temps que podem fer nosaltres, Òscar. No en tinguis cap dubte. Joan, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i fins dilluns. Vinga, que vagi bé. Adéu. Avui es celebra Santa Cecília, la patrona dels músics, i per commemorar la jornada, l'Auditori Municipal ha acollit el concert de Santa Cecília, una actuació a càrrec de 8 alumnes de l'Escola Municipal de Música. Són els estudiants de la promoció 2012-2013 que han aconseguit els Premis d'Honor del Conservatori. Els alumnes han interpretat peces de Tolrà, Granados, Tchaikovsky o Mendelssohn, entre d'altres. Un acte que no s'ha volgut perdre el regidor d'Educació a l'Ajuntament de Terrassa, Manel Pérez. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Tornarem dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet, ja ho saben, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.